Hola, sóc la Nàdia Sosa, una de les infermeres que forma part de l'equip d'hospitalització a domicili. Vols venir a conèixer la nostra unitat? Benvingut al nostre equip. Ens presentem. Som un equip multidisciplinar, format per metges, infermeres i un administratiu que es crea el 2010 amb l'objectiu d'atendre pacients amb criteris d'ingrés hospitalari amb el suport del seu cuidador al seu domicili. Utilitzem el cotxe per desplaçar-nos als domicilis. Cada dia sortim al carrer amb el material necessari per atendre les persones que tenim ingressades a la unitat. Portem l'hospital a casa, espai on oferim atenció mèdica i cures d'infermeria especialitzades, equiparables a les dispensades a l'hospital, sempre tenint en compte el procés agut en què es troba cada persona, el seu context i el seu entorn familiar. Realitzem proves complementàries, administració de medicació, educació sanitària, totes aquelles intervencions necessàries per promoure l'autonomia i el benestar de la persona i acompanyar-lo durant el seu procés. La nostra també és una unitat docent que acull estudiants d'infermeria i residents. Un cop tornem a l'hospital, la gestió continua, per tal d'assegurar el contínuum assistencial i la coordinació amb els altres nivells i els professionals implicats. Fins aviat!